samplejant en la cresta, tirant els loops i la casa per la finestra. Sí, futur oscur. Bueno, doncs avui tinc el plaer de parlar amb Marc de Sousa, que és un dels productors més importants al País Valencià, un productor referent, i estic molt content de poder tindre-lo així una estona i poder xerrar un poquetet amb ell de música. Així que benvingut, Marc, a Gent de Rock. Moltes gràcies per convidar-me. A veure, fa més de 20 anys ja que va néixer Atòmic. Com va començar aquest projecte? Bueno, pues comença l'any 2001, si no recorde mal, més o menys, i comença muntar un estudi per a poder gravar les meves pròpies cançons com a compositor, perquè bueno, hi havia una necessitat. Era quan ja començava a haver un sistema operatiu que podia gravar àudio, perquè jo gravava en cinta, en un 4 pistes xicotet, sincronitzat amb un Atari, un ordenador super xicotet, vellet i tal. Bueno, en aquell moment no era tan bé, però sí ja era algo retro. I apareixen els primers Macintosh que podien gravar àudio, i ja va ser una revolució. I comença ahir simplement per poder plasmar jo les meves inquietuds creatives i evidentment, una cosa porta a l'altra, no? Jo ja havia estat treballant, tocant en grups i tal, i la gent anava coneguent-me i, bueno, podries gravar-nos i tal, i, bueno, així anava a començar. Parlant un poc arrel d'això, en tots aquests anys que has estat, han passat per Atòmic un munt de grups que pel temps ho han petat, no?, al País Valencià. Però que quan van arribar a Atòmic suposo que no serien tan coneguts. Ha de ser gratificant veure com triomfen aquests grups i sobretot quan has vist de primera mà tot l'esforç que costa gravar un disc i arribar on han arribat, no? Sí, jo realment estic molt content per ells, primerament, perquè els grups sempre fan un gran esforç, no és una cosa senzilla, no és fàcil, no? Qui pensa que Zoo ha tingut sort o Espencat o Brin Pas o la Osa, no és cert. Fins i tot ara que hi ha una mena de circuit més establert i tal, que pot semblar que, bueno, ja està hecho, no? Vino Brin Pas, va fer el camí, després va vindre la Gossa Sorda asfaltant un poc tot allò, després va vindre Espencat, Orxata. No, o sigui, els grups han hagut de treballar. En Espencat van ser 10 anys fins a arribar a coronar-se com un grup important del País Valencià i, bueno, òbviament, ara les coses van més ràpides, no? I grups com, per exemple, Smoking ja va tardar un poc menys de 10 anys, però tot i així va estar, almenys 7 o 8 anys, d'estar realment començar a veure la llum. Després ve Zoo, que en un single lo peta, però no perquè passi això ja vius de la música i tal, no? Hi ha un procés també gran. I després, bueno, Fúmiga, que ja ha tardat 4 anys en fer això, on Smoking havia tardat 7 o 8, vull dir que òbviament tot va més ràpid, la tecnologia també creix, no? Evoluciona i les formes, no?, van establint-se i fa que sigui un poc més ràpid, però senzill no és. Què ha de tindre un projecte per a que acceptes produir-lo? Què ha de tindre? Bueno, jo soc en això... Bueno, no he tingut mai... No soc molt tiquismiquis en això, vull dir que realment quan la gent vol treballar en mi, jo valoro moltíssim que vinguin grups a treballar en mi i això a mi m'honra i ja em fa sentir-me molt content i ho dic de veres, perquè han vingut grups a gravar així o han parlat amb mi per a fer alguna cosa de Múrcia al País Basc, passant per les illes. Des de Madrid també estic treballant ara amb gent perquè coneix la música en valencià, el circuit de la música en valencià i saben de Zoo, de Smoking, de la Fumi, ho coneixen i saben que així n'hi ha una moguda com la que puga tindre una altra zona, no? I a mi, o sigui, en què vulguin treballar en mi, ja és el primer requisit, que vulguin realment, no? I després, home, òbviament mira un poquet el que estan fent, però no soc molt... Si tenen ganes de treballar, jo us dic la meva opinió, la meva versió, el meu mètode, i si volen seguir-lo i comencen a créixer, pues jo content i continuo apostant per això, no? En quin moment t'introduïsses o t'especialitzes, no?, en el tema del circuit en valencià? Perquè suposo que igual no seria la idea inicial quan vas començar amb l'estudi, però al final has acabat especialitzant-te o formant part d'este circuit. Sí,
Sí, bueno, jo realment entré ahí de rebot perquè jo no coneixia bueno, no existia tampoc un circuit, existia Obrint Pas, Obrint Pas, com bé diu el nom, intentant obrir pas. Després jo entro a través de la Gossa Sorda perquè Edu Torrents, quan jo monté el primer estudi, que encara no es deia Atomic Studio, quan monté jo, Edu ve a gravar amb Victims of the Lola i Susi Psicopàtic era un dels grups on ell tocava la bateria, dos grups, i graven ahir a l'estudi i després ell en reclama una volta per anar a fer un directe. Tio, no vindries? I jo estic tocant en un grup que es diu La Gossa Sorda i tal. I jo li dia que no, o sigui, vaig buscar solucions per a que anara algun company meu, ningú estava disponible aquest cada setmana i aleshores Edu em va convèncer per a que anara, per favor, que fera el que poguera, que no em preocupara, que el fet de que jo estiguera allí ja sonaria millor que si no havia algú. I jo vaig decidir eixir del meu laboratori i dir vaig a un directe, no? Que a mi em feia por perquè tot i que és similar, no és el mateix. Hi ha altres factors que has de controlar i que jo no coneixia, no? I des d'aquest concert comença tot. El segon o tercer concert amb ells coincidisc amb Gerard Fullana, que estava en aquest moment en Escola Valenciana, i surt una proposta de gestionar el que era la gira d'Escola Valenciana, de fer pues, com de stage manager, un poc de portar regidor dels escenaris d'aquests concerts, i pues, bueno, pues mira, una sort, perquè jo realment no volia fer ese bolo de la Gossa Sorda, que a més va ser en Riola, el primer. Hòstia. Quina, quina part d'implicació ha de tindre un productor amb la gravació d'un disc? És a dir, la participació és més o menys activa depenent de a lo millor lo clar que tinguin les coses el grup en el que vagis a treballar? Sí, sí, és flexible. Hi ha grups en que tenen les coses més clares i diguem que jo ara podria resumir-te així per damunt tres formats, diguem, no? Seria el format Smoking Souls, no? Que és gent que té les idees molt clares, fan les cançons, treballen moltes hores en l'estudi, no passen tant per composar, o sigui, eren almenys quan als inicis ells treballaven Bolu i Carles, sobretot, després també s'unia Pau, però Pau estava en València en aquest moment estudiant i entre setmana Bolu i Caselles, Carles, era assaig, riffs de guitarra, ordenar això, no? I jo quan es conec pues, començo a ajudar-los també una miqueta en ordenar-se, s'ordenen molt bé perquè són uns xavals molt aplicats, bueno, eren uns xavals, ara ja no són xavalets, ja són homes grans i fets, i ells venen a l'estudi en aquestes coses, les cançons tenen ja una forma, tenen més o menys una estructura, tenen melodies, tenen una feina avançada. Jo també, més o menys, encara que en el primer disc també van fer moltes coses així, però també la Fumiga, per exemple, creem així del no-res. Vull dir, entrem a l'estudi un dilluns i diguem, bueno, va, doncs anem a fer una cançó que tingui aquests ingredients. I ens posem a investigar, a veure com ho podem fer, a tirar idees. Després, pues, tirem idees de melodia, tirem idees de lletra, i després gravem la cançó. Vull dir, aquest és el procés màxim per a mi com a producció, que estic implicat també en la composició, no? I després, aquest seria el segon exemple el tercer exemple, bueno, no, serien realment aquests dos, no? Bueno, el grup que crea, o sigui, que ve amb coses i jo modifique moltes coses, no? Perquè veig que volen anar a un lloc que no està fent el que cal fer per arribar a aquest lloc. És com que tenen una cançó, però estan posant una referència que no està directament relacionada amb el que volen. Entonces la redirigisc, no? Clar, és que no és una regla de tres, vull dir, no es produeix d'una determinada manera. Bueno, almenys jo, no sé altres productors que fan. Jo he hagut d'adaptar-me perquè he crescut en un ambient, en un microclima que era el circuit de la música en València quan començava, ara ja més establert, i he anat aprenent també a com he de treballar amb els artistes depenent de quin tipus d'artista siga. És necessari que es creï un víncle amb l'artista, el qual ens agafa 100% de confiança? Perquè, clar, diràs coses a lo millor que no... A lo millor deixa venir una idea, a lo millor tu no et pareix massa bé aquesta idea i com és això? N'hi ha que tindre molta confiança, no? Suposo. Sí, a veure, jo sóc molt directe amb això, vull dir, no vaig en rodejos, vull dir, si hi ha una cosa que estàs dient-me és que vull que això i jo veig que no, t'he de dir que no, o sigui, aquest no és el camí almenys. Si no estàs disposat a canviar, no vas arribar ahí on estàs, diguem-me que vols arribar. Però a lo millor no vols arribar ahí, realment el que vols és agafar
ese aire d'este estil musical o d'este artista o d'esta influència, però realment no vols ser tan això, no? Vols crear algo nou. Entonces intente ordenar-los. I ho dic fàcil. La confiança és important pues, perquè al final estem parlant en un rango, estem parlant de gustos. I, clar, els gustos és difícil defensar-los, ¿no? A mi m'agrada el roig i a mi el verd. És que el roig és millor que el verd. Bueno, explícame-ho. O sea, es que así es mejor. Bueno, sí, en mi casa la paella la hacemos de esta forma, ¿no? ¿Sabes? Jo sempre partís de que mentre siga paella, després ja parlem, ¿vale? Però ha de tindre una base que siga paella, no? O sea, la paella no porta curri, o sea, ni porta arròs llarg, no? Si partim ja d'ahí, després ja m'obric, no? I els artistes, quan veuen també que jo estic obert a coses, pues, bueno, ells han de creure en el projecte. Si jo proposo una cosa en la que no creuen, no funciona. He de convèncer-los, realment. I la confiança, clar, és important. Hi ha gent que ve molt entregada, que no posa cap problema. Hi ha gent que és més reservada, que és més recelosa, que necessita arribar a un punt d'enteniment, no? Per allà soltar-se i al final jo portar-los cap a on vull, si és el cas. Ja, com he dit, hi ha artistes que ho tenen molt més clar i no de ser tan invasiu, no? És que hi haurà molt més de tensió, suposo, també. Sí, però realment puc contar 2 moments de tensió i que no passen a lo personal en el meu cas, no? Vull dir, jo tinc molt clar que si he de dir esto es una mierda, lo digo. I clar, a vegades no senta bé que el diguen esto es una mierda, no? És com, claro, dit en el bon sentit de la paraula, esto es una mierda, no es refereix a que siga una basura, sinó... Disculpa, que Tranquil. no vull dir que siga una basura, sinó que no va per ahí, no? Són formes de parlar. Claro, això també va, bueno, ja que ha d'haver un feeling, no?, en les persones, no? Vull dir, si no tens feeling, a vegades estàs perdent-te algo perquè no connectem i no sabem realment l'altra persona com és. Prejutgem i ens fem una idea que quasi sempre és errònia. Jo he sentit comentaris de persones que conec i estime, he sentit d'altres persones que parlaven d'ells, d'artistes, i dir, pues el que estàs dient no tens ni idea del que dius, perquè aquesta persona igual pot donar aquesta imatge, però no s'assembla a la realitat, no? Però és important que n'hi hagi un feeling. El feeling també és quan tu t'entregues a una persona hi ha confiança, no? I jo també m'entregue als grups, vull dir, quan veu un tio que proposa algo que jo dic, wow, dic, joder, tio, o sea, esto es cojonudo. A mi m'alegra molt, no? No és una qüestió d'egos, no? De qui fa més o qui fa menys. És portar el projecte on volem, no? Un dels últims grups que has treballat amb ells, que has nomenat, és La Fúmiga. Jo vaig parlar fa 2 entrevistes amb José Beteta i em comentava una anècdota, diu que van anar a gravar les veus i quan van gravar les veus diu que van apretar el botonet i van dir no hi ha una alternativa vocal. Vocal. Això és una gran frase. Me comentava això. Quina és la primera impressió que te vas emportar? Amb La Fúmiga, concretament? Ostres, pues en La Fúmiga va ser com... Jo vaig veure moltes ganes de treballar en mi i mira, aquest és l'exemple que parlàvem abans. Si jo haver analitzat exactament La Fúmiga i haver dit, a veure, estos que m'estan oferint, pues, haver dit que no. El que passa és que jo vaig veure un xaval que em va trucar, que era Artur, que volia treballar amb mi a tota costa i m'ho va dir així de clar, Marc, nosaltres volem treballar amb tu perquè tu... Bueno, ells tenien una imatge idealitzada de mi com a lo millor per a ells i els dia, bueno, no flipeu tanto que això són imaginacions vostres. Dic, vinga a l'estudi i xerrem i porteu-me alguna cosa. Em van portar alguna cosa, jo vaig veure que jo no tenia molta influència sobre ells. Ells volien treballar amb mi, o sea, però al mateix temps no volien soltar el mando, no? I de lo que tenien entre mans. Fins que jo vaig parlar obertament amb ells i els vaig dir, escolta, si veniu així, heu de provar, heu de canviar un poc el que veniu fent, si no vos està funcionant i voleu provar alguna cosa, hi haurà que canviar, no? Si continuem fent el mateix no funcionarà. Era sobretot perquè ells no tenien un baix i volien que jo acceptara que la tuba anava a fer de baix i jo no volia acceptar això. Jo deia, no, així hi ha una bateria d'haver un baix. I després la tuba ja veurem com ho fem. Això va ser el primer pas i el segon pas va ser l'estructura, no? Que Beteta tenia molt clar que les estructures havien de ser de la manera que ell sabia fer-les per a una xaranga, paper i escriure, i així estàvem parlant de fer una cançó pop i ahí canviaven les regles del joc.
quan Beteta va acceptar això, que va costar un poquet, però finalment es va entregar perquè Artur el va convèncer també, va dir, bueno, hem vingut així a provar. Si no ens agrada, Marc, agarrem la porta i me n'anem. I va dir, estupendo. Si no vos agrada, pues no anem a seguir treballant, no té sentit, no? I quan va arribar el moment de les veus, pues va ser molt graciós perquè jo vaig dir aquesta famosa frase de no hi ha alguna alternativa vocal perquè ells van decidir que anaven a ser els cantants perquè no hi havia altres. No va ser una selecció de no, nosaltres som cantants. No? Jo soc percussionista, jo clarinetista, però ara cantem, no? I, clar, això va ser un poc fort, però al mateix temps jo vaig veure en algo en ell, més que veure, vaig captar algo, perquè tampoc estava tant de temps amb ells i ells no eren una prioritat en aquest moment, jo estava en altres coses. Però es van aplicar molt bé, ens vam entendre molt bé des del principi i a dia d'avui continuem entenent-nos, n'hi ha un feeling molt especial entre nosaltres i si hi ha hagut algun moment de que no hem congeniat en algo, hem discrepat més que res, en seguida ho hem reordenat i hem dit, vale, pues tu t'encarregues d'això i jo m'encarregue d'allò. I superfàcil, vamos. El que ha passat en la Fúmiga, que també ho comentava en Beteta, que també nosaltres pensàvem que era part de l'èxit, no?, de la Fúmiga, que és traslladar aquesta música de carrer, traslladar-la als escenaris, no? I ahir crec que tu vas fer un paper molt important. El tema que dius del Bueno, baix i tot. sí, ahir jo va ser important convèncer-los d'això. Després també va arribar el moment, perquè ells van vindre en 4 cançons que eren versions de Zoo, d'Espencat, de La Gossa Sorda, d'Escalàriac, no eren cançons pròpies. El moment important ve quan Artur diu, ostres, Marc, és que clar, nosaltres, mira, anem a tocar enguany al Vinyarroc, però tocarem a les 5 del matí, ens pagaran 500 euros i som 15 persones dalt l'escenari, no? Com es fa per a que mos paguen més? Jo vaig dir, dic també que si no feu cançons pròpies això no va passar. I com es fa una cançó pròpia, no? Això va ser la... I Beteta va dir, bueno, jo en tinc una, que va ser Carrasquetón, que ella havia composat, i van fer un experiment ahí de portar un poc. Aquesta va ser la lluita d'estructura d'una cançó, no? Que aquesta cançó estava estructurada de manera diferent, i ahí, tot i que no vaig poder aconseguir gravar un baix, almenys vaig canviar l'estructura, i en la segona cançó ja va ser Mediterrània, no? Que també va ser pues bueno, pues un poco el efecto de Zo de la cançó Estiu, no? Que és el tema i li agrada a tot el món. De sobte està tot el món parlant d'aquesta cançó, no? I això va ajudar molt perquè després va vindre l'esforç titànic que han fet ells de col·locar el directe on el tenen ara mateix col·locat, que és un dels millors directes dels països catalans ara mateix, en diferència. Altra cosa que vam parlar amb Beteta també és del tema del circuit en valencià, que vam arribar un poc a la nostra conclusió, de que sí que de veres que és molt important tenir un circuit, però també pot ser això un hàndicap, no? Perquè quan dius circuit englobes ja els grups en un circuit en concret, en quant a dia d'avui el ventall de grups, d'estils en música en valencià és enorme per a clavar-los tots en un mateix circuit. No sé què opines. Clar, sí, bueno, pues és perquè és una qüestió és una qüestió de la llengua, d'identitat, no? I això cada vegada va obrint-se més, però encara està això ahí, encara pesa, cada vegada menys. Si fixes, els missatges dels grups que canten en valencià ara mateix ja no és tan reivindicatiu com era en el seu moment Obrim Pas i tal, que jo vaig viure tot aquest procés 10 anys amb Espencat de gires amunt i avall entre La Gossa Sorda, Zoo, Smoking, Espencat, i algun bolo també de la raïz que vaig fer i 13 anys que vaig estar o 12 de regidor d'escenari al FESIOC, més en escola valenciana també, que vaig treballar de regidor, pues, ahir això ha canviat moltíssim i ha fet que la gent d'haver 400 persones en el FESIOC mirant el bolo arribar a 5.000 o 6.000 aquests 10 anys. Això és molt important. Jo no veig que siga un hàndicap realment. Veig que és una ajuda, però no som tants com per a diferenciar-ho tant. Vull dir, no sé com explicar-ho. No hi ha 6 tos, 7 smokings, 8 fúmigas, saps? Vull dir, som els que som i en realitat continuem reivindicant la llengua, que és de lo que va esta història, no? Que ho facis amb un missatge, pues, bueno, és més retro, no? Ara mateix allà al cantar en valencià hi ha suficient identitat, no? No fa falta exposar-ho tan obertament, no? A banda de productor, també eres músic, has tingut diversos grups. Com disfrutes més, produint o creant? Pues bueno, em costa disfrutar, en general. Sí, perquè
a veure, tinc un ofici que necessita de decisions constantment. Decisions en tens un alt risc d'equivocar-te, saps? Aleshores, sempre això ens fa patir a tots els artistes. No sé si em considere més artista que artesà, val? Si artesà seria més en el tema de la producció i artista seria més en la creació. No sabria dir-te perquè quan a vegades em perc així mentre intente fer alguna cosa, alguna producció, postproducció d'algo, acabe tocant el teclat i anant-me en un altre lloc que acaba sent una idea de cançó per algun dels grups en els que treballe. O no sé si sóc més això, creatiu, que artesà. I patís sempre, perquè ho passe bé també, també disfrute. Però hi ha jo em sent que molta responsabilitat quan ve un grup així i intente donar el 100% de mi i això implica pues, no relaxar-te i si no relaxes no disfrutes o disfrutes menys. Però quan te autoproduïsses, suposo que la cosa Passa el canvia. mateix. Passa També, el però mateix. eres tu soles, vull dir, tu eres lliure d'experimentar. Suposo que no hi haurà Sí, concordàncies entre el productor i el músic ahí. ja, però és una cosa que es retroalimenta, no? Vull dir, almenys, jo, per exemple, amb la Fumida concretament, amb Artur i amb Beteta, o sigui, no sempre, quasi, no estem d'acord en totes les coses quan les fem, però en seguida ens sabem col·locar les peces, ens ubiquem ràpidament, no? Si jo desaparec, a Artur li falta una opinió. Si a mi em desapareix Artur, em falta una opinió. Si Beteta no està, ya es cosetes que de repente diu Beteta que dius, hòstia, joder, parece que falta algo, no? Es retroalimenta, no? I això mola, vull dir, no és una cosa de jo prenc totes les decisions. Home, si veig que el grup és un grup que no té les coses clares i que va un poc despistat, sí que hi ha moments que dic, esto va a ser así i punto. Però això sí, si arriba a aquest moment, no des de l'inici, no? Jo primer deixo que exposen i és un equilibri necessari. I ja un poc en la part més personal, com naix la teva afició per la música? Pues bueno, això naix quan jo tenia 9 anys, a més tinc molt clar el moment en el que va ser. Va vindre un company del col·le, jo tindria pues, 8 anys, sí, tindria 8 anys, i ell va vindre en un teclat Casio PT10 de a piles i vaig dir, uau, o sigui, el que ara qualsevol xiquet veu la Play o la Nintendo i tal, pues jo vaig veure esa maquineta ahí. I d'ahir directament vaig anar al meu avi i li vaig dir, bueno, vaig fer vindre el meu company de classe, després de la classe passar per el taller del meu avi, que era electricista, no? I arreglava coses i tal, no? I ja, jo, mira lo que porta el meu amic. I clar, mi abuelo tocava l'acordió, així de oït, no? Entonces, clar, mi abuelo va veure la llum i va dir, ostres, i al cap de poquet va aparèixer en ma casa amb el Casio PT10 i ahí em va canviar la vida. Després ja ahí va ser ja apuntar-me a classes de música, així en el mestre del poble ni en el conservatori, soles per gust d'anar i pues, bueno, això va ser ahí vaig iniciar jo, als 8 anys. I quin grup te faria il·lusió treballar amb ell? El grup, el que fora. Un grup que diries, m'encantaria. Ostres, pues, mira, si el dic la veritat, de tots els grups des que puga ser fan, no? A mi m'agrada treballar en desconeguts, saps? No, realment és que és on trobo que jo em manege bé i trobo que és on trac rendiment als grups, no? Perquè també quan estàs en un posicionament d'un grup que ja coneix moltes coses, tal, igual jo no sóc tan necessari i al final jo si no sóc útil no sé estar per estar, necessite estar ser part activa. Sí que m'hauria agradat produir un grup, per exemple, com Air, que és un grup francès que tenen un disc que es diu Moon Safari, que em pareix una obra d'art, perquè està molt vinculat a la música electrònica instrumental dels anys 70, sintetitzadors analògics i tot allò, perquè jo vinc d'ahir, però realment quan tu produeixes una cosa, almenys a mi em passa, costa molt agafar perspectiva i que això t'agrade com a fan absolut, perquè acabes veient-ho com una faena. Han de passar molts, molts anys per a tu rebre ese disc i poder valorar-lo objectivament. No veure els problemes que va tindre o si era el que tu volies que fos, no? Que fora, en fi, no?
I a banda de la música, et queda temps o tens altra afició que no tinga res a veure amb la música? Bueno, la meva gran afició és la meva família, que és la meva dona i els meus fills. Disfrute moltíssim els caps de setmana d'anar, bueno, passi el cap de setmana quasi sempre anant a totes les valls, Vall d'Alcalà, Vall de Gallinera, Vall de la Guarxa, Castell de Castells, Tàrbena, m'ho corre tot, sempre que puc, tenim també una gosseta, i això és una gran afició. M'agrada molt l'esport, tinc poc de temps per a fer-ne, vaig quan puc a veure el meu fill jugar a futbol, que té 10 anys i està ahí emocionadíssim en el futbol, i jo era futbolero també a la seva edat, m'encantava el valor, i bueno, pues aquestes són les meves aficions i la música és que si algo faig el cap de setmana quan puc també és per algo dels meus projectes personals, sempre que no m'invaïsca la part familiar, que per a mi és bàsica. I ja per acabar, és una pregunta que sempre sol fer als grups que tenen èxit, no? O en aquest cas és important la teva opinió, no? És que quin consell es donaries als grups que comencen? Pues que hi ha una manera per a fer cada cosa en la vida. La música és una d'elles per a poder aconseguir un objectiu, siga el que siga ser el més gran del món o ser simplement un grup que puga aconseguir tocar en concert de les festes del seu poble. Vull dir que no ha de ser una ambició molt gran, però si vols dedicar-te a la música hi ha una manera de fer i sobretot el que hi ha que tindre és molta constància i també i sobretot autocrítica. Saber si el que estàs fent pot arribar, aporta algo, si aporta algo. No necessàriament has de ser tan talentós com un altre, és a dir, igual intentar fer les lletres de Pancho no és una cosa que estiga a l'abast de tots, arribar a aquesta clarividència i a aquesta capacitat de poder expressar-se d'aquesta forma, però potser pots aportar una altra cosa que també el públic va a valorar, no? Una actitud, una determinada manera de cantar, una tècnica, Bueno, hi ha hueco per a tot, la veritat. Pues res, Marc, jo ja ho tinc, ¿vale? He dit que seria ràpid i ja has fet massa i tampoc vull llevar-te. No, que va, encantat. És que vas liat. A mi m'agrada xerrar perquè aquestes coses a mi també em fan veure'm a mi mateixa i analitzar-me i millorar. Ja, no, però t'entenc, perquè jo quan vas mal de temps, qualsevol cosa és un poc, te trenca un poc el Sí, ritme i... sí, O sigui però que... bueno, jo sempre intento estar disponible sempre per a la gent que pregunta per mi. No, jo molt agraït, perquè jo sempre propose coses i quan un grup me diuen que sí, que la majoria em solen dir que sí ho valore molt. Sinó que I no és fàcil, que et diguen que sí, és complicat, però bueno, és m'alegre que, pues, complicat. que te diguen que sí, que vagi Bueno, a veure, avant. m'han dit més que no que sí, però Sí, m'han sí, dit clar, molts que clar. sí que mai m'esperaria que me digueren que sí. Claro, que han volgut, i això és una alegria, claro, ho entenc perfectament. Sí. Entonces, i més un mitjà humil com vosaltres, bueno, jo que soc, no som res, saps? Entonces, encara se valora més. No, sí, però feu camí, això està ahí, vull dir. Sí, al final és estar, ningú va a dir-te... A mi quan em diuen, tu com t'has fet productor? Dic, fem-me, això no t'ho dona un títol, és a dir, jo puc dir que soc productor perquè el que faig és ser-ho tots els dies, mal si hi faig això, si no seria una altra cosa, vull dir, és que aquesta decisió la vaig haver de prendre en un moment de la meva vida que era com, o continue, o em dedique a produir diàriament, o no seré productor, o sigui, no va a passar si no ho faig jo, Ja, saps? Vull dir, i aquesta decisió va ser dura, però, bueno, mira, pues, hasta treballar el dia d'avui. i prendre decisions i arriesgar. Insistir, sí, exacte, arriscar i insistir. Molt bé, Marc, pues encantat i res, ja ens veurem i moltes gràcies de nou, ¿vale? Ja t'etiquetaré en l'entrevista, ¿vale? Vale, igualment, moltes gràcies a tu, estem en contacte pel que vulguis. Vale, perfecte, moltes gràcies. Adeu, Adéu. adeu.